El Tenis Tarragona i la Creu Roja uneixen esforços en forma de caminada solidària. Serà el 13 de juliol i sortirà des de les instal·lacions del Club Tarragoní a Cala Romana, passarà per la zona boscosa del Llevant i acabarà de nou al tenis, en total 6 quilòmetres. La inscripció té un preu de 8 euros i els diners recollits serviran per ajudar els col·lectius més vulnerables de la població. També hi ha l'opció del que s'ha presentat com Caminada Zero, que consisteix en pagar el dorsal sense participar en la cursa. Tothom que hi faci el pagament rebrà una butlleta del sorteig d'or, que es farà el 23 de juliol al Palau de Congressos de Tarragona. L'objectiu és promoure l'activitat física i solidària. Que puguem superar els 100 participants, que el desenvolupament sigui el satisfactori per tots, sense lesions, que puguin gaudir del nostre entorn, que és absolutament meravellós, i que al final doncs, el sorteig i la caminata i totes les activitats que faran gaudir aquest 150 aniversari siguin molt, molt, molt profitoses i satisfactòries. Cada butlleta de l'or reflecteix els valors de l'esport i la solidaritat. Representen una oportunitat per ajudar els qui més ho necessiten, com ara gent gran, joves aturats, persones sense llar i famílies amb pocs recursos.